La seva veu i també la seva imatge són realment inconfusibles i és que la nostra convidada d'avui ha dedicat més de 40 anys en cos i ànima a un periodisme compromès que l'ha portat a explicar el que passa de vegades posant en risc la seva vida a més d'un centenar de països de tot el món. No és casualitat que els col·legues de professió la coneguem doncs, com la de gana dels corresponsals d'arreu de l'Estat. Rosa Maria Calaf, molt bon dia. Hola, bon dia. Déu-n'hi-do. Sí, la veritat és que he estat molt privilegiada. Jo sempre dic això perquè crec que em sento, ja dic, molt, molt afortunada del que he pogut fer, sí, és veritat. Aquest, eh, aquest estiu has anat a Groenlàndia, m'has dit ara fa una estona. Sí. I que vas allà també amb ànims de, de, de buscar aquesta notícia o, o, o d'intentar esbrinar alguna cosa que no sabies o intentes també desconnectar en algun moment? Intento desconnectar, però sí que és impossible deixar de tenir la mirada periodística, no? perquè, en fi, evidentment això ho portes i jo crec que, i afortunadament, no? espero portar-ho fins al final, la curiositat. No? I sí, sí, aquesta vegada ha tocat una mica de fred a T'enyores, eh, després de, de, de tota una vida dedicada al periodisme de corresponsal, doncs, aquell neguit no, de tenir una maleta preparada sempre a casa per poder sortir en qualsevol moment? Doncs la veritat és que no, però jo crec que, eh, que estic sorpresa, eh, també jo mateixa, de no, no enyorar-ho, però jo crec que és perquè estic fent moltes coses, és a dir, que no estic aturada i crec que les etapes a la vida doncs, comencen i acaben, i jo l'etapa de la primera línia periodística ja la dono per acabada i no passa res, i ara doncs tinc per davant, a mi sempre el que, el que tinc al és el benefici d'inventari, però sempre m'interessa el que tinc per davant, i crec que és una altra primera línia d'una altra manera, no? que és una mica doncs, la defensa del periodisme de qualitat, el poder portar tot allò que jo he après, l'intentar doncs, eh, convèncer, no instil·lar, en el, en, sobretot en els més joves, la necessitat del sentit crític, de que, fi, hem de canviar moltes coses perquè està clar que no funcionen, i tot això, doncs, la veritat, em té molt entretinguda. Amb aquestes ONGs que comentes que treballes, quin, quins són els objectius de futur, per tant, que tens eh, amb, amb aquestes associacions? Jo amb, la, amb les ONGs hi col·laboro, dir, amb totes aquelles que em semblen serioses i que, que ara diré una cosa que potser em sembla provocadora, seria fantàstic que no existissin, perquè això voldria dir que el món és just, no? Vull dir que no cal doncs, treballar pels, pels altres d'aquesta manera, no? Però menys mal que existeixen, o sigui, i aleshores, doncs, en fi, aportar el que pots eh, doncs, en aquest terreny, no? en el terreny de, de divulgació i d'aconseguir doncs, millorar la vida en allò que sigui possible per, per quanta més gent millor. Però, a part d'això, jo ara crec que tinc un altre privilegi i és l'oportunitat d'estar en contacte amb les universitats, estic fent moltes coses amb estudiants i a les escoles o sigui, amb, nens, sobretot estudiants, alumnes de l'ESO, eh, intentant això, no? intentant que se'n donin compte de que han de reflexionar, que han de pensar, que quan reben aquesta llau de missatges de les pantalles, no? que estem absolutament submergits en les pantalles, doncs que se'n donin compte que aquests missatges els envia algú amb algun fi. Pot ser un fill legítim i molt estupendo i fantàstic, però pot ser que no, o I sigui, hem de preguntar-nos sempre qui ens envia el missatge i per què. Per tant, els ensenyes a qüestionar-s'ho tot. Sí, a fer-se preguntes, perquè em sembla que aquesta... En fi, això no ho dic jo, han dit pensadors molt més importants que jo, que en aquest moment el gran problema és aquest, que no ens fem preguntes, és una societat que dona per fet que el que se li diu és així, no pot ser d'una altra manera, i això és molt greu no, per avançar. Doncs agafem un altre exemple, que és el que, a més, vas fer servir tu mateixa en, en un llibre que s'ha marcat en una campanya per la igualtat de gènere de l'ONG Paz y Desarrollo, on vas utilitzar la biografia d'una jove del Timor Oriental, oi? Exacte, sí, aquesta és una campanya fantàstica que crec que, que bueno, l'hem fet, no només jo, i hem participat l'Almudena Grandes, la Carmen Posadas, l'Àngeles Caso i la Mara Torres, i hem fet cada, cadascuna una biografia d'una dona d'un país asiàtic amb vides extraordinàriament dures tràgiques, però que han pogut tirar endavant, han segut tirant endavant i tirar endavant no només per elles mateixes i per la seva família, sinó per la seva comunitat, no? I aquesta ONG el que fa és ajudar aquestes dones a poder ser gestores comunitàries i a poder fer que, que, que canvi el paper de la dona dins d'aquestes d'aquestes comunitats, és a dir que tinguin aquest paper que jo parlava abans de construcció, però que sigui a les clares, és a dir, i que sigui reconegut, no que sigui una cosa que es fa, però que es fa molt, moltíssimes dificultats. No? Explica'ns el cas concret d'aquesta jove de Timor, quin, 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 què, què té d'especial? Pues cas. aquesta dona, als 7 anys, va haver de fugir a la, a la muntanya, doncs perquè ja va haver-hi Timor Oriental, la majoria de les persones que ens escolta segurament no saben ni on és, amb tota la raó, perquè no se'n parla, no se n'ha parlat més que en un determinat moment molt concret, i és una petita illa que va ser ocupada per Indonèsia després de la colonització, va patir de d'opressió i de repressió ferotge, van morir més de 200.000 persones d'una comunitat de gairebé un milió que no arribava, eh, tenia una guerrilla que va haver de, de, de fugir a la muntanya, i aleshores doncs, aquesta, aquesta nena, no? doncs, que anava a l'escola, perquè tenia un pare en fi, que dins d'aquesta societat patriarcal, on les dones doncs, no pinten gairebé res, doncs, bueno, l'enviava a l'escola, doncs va haver de, de deixar l'escola. Va haver de fugir a la muntanya, es van viu a les muntanyes durant molt de temps, va, després va tornar, a la seva família va haver-hi haver assassinats, o sigui, en fi, morts doncs, eh, germans, etc etc. però ell al llarg de totes aquesta, aquestes dècades d'ocupació es va casar, va tenir fills, va aconseguir tornar a l'escola, aprendre a llegir, aprendre a realment estudiar i arribar fins pràcticament les portes de la universitat, a on no va poder anar perquè era una dona. I va anar un dels seus germans, però ella ella no hi va poder anar, però en canvi va continuar tenint aquesta, diguem, ànsia no? d'aprendre i va tenir doncs també un marit que la va recolzar, que no no va, no va patir violència domèstica, que és extraordinàriament extensa en aquesta societat i doncs eh, va aconseguir que tots els seus fills i les seves filles anessin a l'escola, anessin a la universitat i en aquest moment doncs està dirigint un grup de diverses comunitats, de diversos barris i pobles, que han fet com una espècie de cooperatives agrícoles, està educant doncs, a les dones perquè surtin, ha aconseguit que anessin a votar en les eleccions, va haver-hi després un referèndum, aquesta... En fi, el país va ser independent, va ser el primer país independent del, del, segle XXI, amb molts problemes, amb una repressió també i amb un, una violència gran, o sigui que jo vaig cobrir, vaig ser-hi, per tant, ho, dic, ho conec de primera mà, Aleshores, doncs, és un exemple clar no? de que aquestes dones necessiten recolzament des d'aquí, és a dir, i que pensem que el que nosaltres fem aquí té conseqüències, no? És a dir, que el món no són llocs aïllats, o sigui que parlem molt de la globalització, però només si pensem des del punt de vista econòmic, etc Però no, en el món hi ha molts mons, però tots estan connectats, no? I, i el que aquí fem té una repercussió amb el que passa en llocs que són molt llunyans i al revés, no? Per tant, això ho hem de tenir sempre molt present. Per tant, en un escenari com el que tenim ara, tu vas assistir al desmantellament de la Unió Soviètica en el seu moment, no? Però en l'escenari en què estem, en aquest en moments de globalització és possible realment una guerra freda quan hi ha interessos creuats incontables. És possible, és que, que, clar, és més, més complicat perquè hi ha més actors o sigui, i, i, aleshores doncs, hem de pensar que abans la Guerra Freda era pràcticament doncs, en fi, la potència d'Estats Units i la Unió Soviètica, ara tenim eh, Xina, que també doncs, té molt a dir i diu, i, i per tant és més complicat, però sí que és cert que el, que el joc econòmic, perquè el problema jo crec que és que a darrere de tot això hi ha interessos econòmics, és a dir, que l'economia és el que s'ha convertit en el cos doctrinal en aquest moment per sobre de les ideologies i per sobre, en fi, de, de, gairebé tot, no? I és la que, bueno, doncs està estirant els fils i aleshores doncs hi ha guerres que no necessàriament són amb bales, no? I amb trets, com estem veient, no? Hi ha guerres que tenen, doncs, potser un braç armat, poden ser els famosos mercats, no? I els mercats, doncs, tenen noms i cognoms, eh? O sigui, no, tampoc no són un ens que ningú sap d'on ve ni d'on surt. Aleshores, tot això complica molt la situació i, i doncs, va tot molt més de pressa, la tecnologia, que pot ser una eina de coneixement fantàstica, doncs també pot ser una eina de desconeixement. Eh, doncs estem en una, en una etapa de transició, de, per tant, d'incertesa, no? perquè no sabem gaire bé cap on anem i, i cap, on hem d'anar. No? Si sí, parlem d'incertesa, sens dubte la Xina, ara tu mateixa l'esmentaves, que va ser la teva última destinació a Televisió Espanyola, allà... Eh s'estan obrint, diguéssim, el, el mercat eh, capitalista, però amb una, molt lentament, amb una velocitat molt lenta, la censura va ser el, el factor principal que et vas trobar allà a l'hora de desenvolupar la teva feina, que diferencies de la teva estada en altres països? Sí, evidentment, és molt més complicat treballar doncs, a la Xina, malgrat que jo l'any que vaig estar vivint a Pequín era l'any olímpic, que va ser un petit parèntesi molt en fi, molt difús, eh? o sigui, teòricament figurava que podíem eh, moure'ns lliurement, i de fet, per primera vegada no havíem de portar una persona que ens acompanyés, etc. però de, quan arribaves a, a els llocs doncs, et posaven totes les traves possibles. Eh, per descomptat que és més complicat doncs, treballar a la Xina, però també hem de tenir en compte que moltes vegades és difícil treballar en les democràcies perquè mm, estàs més confiat. O sigui, quan estàs en una dictadura doncs ja saps quines són les claus i ja saps què és el que et tens al davant no? i has de buscar doncs, aquesta manera de poder fer la teva tasca sense posar en perill les fonts, etc. No? Però ja saps més o menys quines són els elements no? Contra els que has de lluitar. La suposada suposades dictadures, eh, democràcies, perdó, figura que no, que, que, en tot és lliure, que la premsa és lliure, que la llibertat, i això no és veritat. O sigui, aleshores, depèn, evidentment, de la qualitat democràtica dels països però moltes vegades és més difícil treballar en països suposadament democràtics, com pot ser, jo què sé, doncs, Mèxic o Argentina, o fins i tot, eh, en fi, països europeus, fins i tot Espanya, o fins i tot Estats Units, és a dir, llocs on moltes vegades per un excés de suposada informació també estàs atrapat igual que per un excés de cap informació. És a dir, que s'ha de tenir molt en compte que, en fi, parlar de, mi, de, de llibertat i de mitjans lliures doncs no és Categòric, eh? no I és que absolut. molts cops la censura ens l'autoimposem nosaltres mateixos, no? Clar, evidentment, perquè estàs dins, dintre d'uns paràmetres, no? I en aquest moment, sobretot, els mitjans convencionals a tot arreu del món doncs tenen unes condicionants. Insisteixo, depèn molt de la qualitat democràtica del país i de, per tant, els controls de qualitat informativa, en el bon sentit, que controlen el sentit de qualitat, no en el sentit ideològic. O... En fi, eh, aleshores, doncs, evidentment, nosaltres sabem que, que, en fi, que ens movem amb uns paràmetres, i, i en aquest moment els mitjans pràcticament estan en mans del poder econòmic, com deia abans. Per tant, en fi, el que es pot dir, el que no es pot dir... Molt... Però el que passa és que és molt més subtil. Vull dir, en una dictadura, com et deia, és molt més barroer, no? Vull dir, hi ha aquestes prohibicions directes i aquests riscs directes, eh, que moltes vegades arriben pels periodistes locals, sobretot pues, a la pèrdua de la, de la vida, no? Vull dir que es, es juguen realment la vida per poder informar en una democràcia això no passa, però ja dic, hi ha altres maneres de matar el periodista. Eh? No és tu sempre, tu sempre has dit el que volies dir? <laughs> Pràcticament sí, és a dir, jo era era molt conscient, jo sempre dic que a mi televisió espanyola mai m'ha dit has de dir això o no has de dir això. O sigui, sincerament, a mi i crec que la majoria dels dels meus... estic parlant de l'època ja, en fi, benament democràtica, no? En l'època franquista sabíem que doncs que hi havia una sèrie de de de, fi, de barreres que no es podien que no es passar, no? El que sí que passa és que ha anat derivant la selecció de notícies amb una mena de censura, no? Perquè es parla d'unes coses i d'altres no s'en parla. T'hi has trobat alguna vegada amb un personatge com el que encarna Kirk Douglas, que, que és capaç de fer-ho tot per una notícia? Malauradament sí, és a dir, fer-ho tot en el, en el mal sentit, com deies, no? és a dir, perquè fer-ho tot, en fi, tots els periodistes crec que estem obligats a, a, a... Amb això, però sempre que mantinguem els conceptes ètics, no? I, i la veritat és que l'ètica cada vegada es va quedant més pel camí, perquè sembla que el que compta doncs, és, en fi, l'impacte i la morbositat, etc i tenir audiència, etc. no? I sí, sí, jo he vist coses terribles, no? com, no sé, per exemple, recordo en un terratrèmol, doncs una mare que estava esperant, que no se sabia si els seus fills en fi, estaven vius o no, a sota d'un edifici que havia caigut, i en un moment determinat van avisar que havien trobat o sigui, una nena, i quan anava cap allà per veure si era la seva filla o no, la van voltar Eh, en fi, diversos eh, companys, sobretot de televisions, i no la deixaven arribar a veure si era la seva filla o no. És a dir, aleshores hi ha coses que no et dones crèdit, no? Dius, però com és possible que hi hagi aquests comportaments? Amb això influeix, per tant, aquesta guerra per l'audiència que hi ha actualment a tots els canals de televisió? Sí, crec que sí, i crec sobretot el que s'ha desviat l'objectiu no, de, de, del periodisme, sobretot a la televisió, però ha estat contaminat una mica tot, no? que l'espectacle està per sobre de, de la informació, i per tant jo es aquesta frase de, quin, de que es prima el que impacta sobre el que importa, no? i això és molt greu, i que no es pot deixar mai de, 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 no es pot perdre de vista que la teva funció, sobretot en aquesta situació, de situacions extremes, de catàstrofes, de conflictes, de situacions de vulnerabilitat, eh, eh, sigui del tipus que sigui, el fonamental són les persones no? I, i les víctimes. Per tant, tu estàs el, teu, el teu objectiu és ajudar aquestes persones des de la teva professió, no, no entorpir, no complicar les, les coses moltes vegades, i aleshores doncs, tot això està desviant, ja dic, moltíssim, moltíssim l'atenció. La, és a dir, que és més important fer caixa moltes vegades que excel·lència informativa. No? Podríem dir, eh que la llibertat perquè estem pintant un panorama força negre, eh, pel que fa als oients perquè puguin escollir on a quin canal o a quin mitjà de comunicació poden doncs dirigir-se per obtenir una informació veràs i, i completa. La gran esperança, podríem dir, que està a internet? Sí, però, és clar igual que ja és la gran esperança, és el gran perill, no? Jo crec que la gran esperança està amb l'educació. Jo sigui, crec que la ciutadania, efectivament, plantem... Ho has dit molt bé, no? És una mica apocalíptic, tot això que estem dient. Però és que cal alertar. És a dir, això està passant, és un debat que hauria d'estar sobre la taula, és a dir, el debat de la qualitat i de la independència de la informació, no? I no està sobre la taula, no? Està emmascarat entre mig d'altres moltes coses, però gairebé no se'n parla mai. No? Aleshores, això és molt important, que el ciutadà en sigui conscient i, i efectivament, ja a poc a poc, quan faig les xerrades que faig, tot ja tant dones compte que la gent eh, no és tonta i veu doncs, que, en fi, que, que, la, que, tot, que tota la qüestió de la informació se li està escapant de les mans, no? però no sap com, com, què ha de fer. Bueno, doncs, a la gent se l'ha d'educar, se l'ha d'alfabetitzar mediàticament, és a dir, és com aprendre a llegir si nosaltres tenim una pila de lletres però ningú ens diu com s'han de posar doncs malament, no? Això ho aprenem de petits doncs aprendre a interpretar els mitjans a ser molt crític a qüestionar-se, a buscar altres fonts a confirmar, tot això és una cosa unes pràctiques que les hem d'incloure en la nostra rutina diària, no? Sabem més de, de, dels iogurts que ens convenen i dels ingredients que han de tenir les patates freixides que dels ingredients que ha de tenir una bona informació Per acabar et poso tres noms eh, sobre la taula, tres noms propis. El papa Francesc. Bé, jo, sincerament, m'agrada força. O sigui, jo no el vaig conèixer eh, quan vaig estar a Argentina, com ho han preguntat molt, no el vaig conèixer. Crec que està donant un missatge que és coherent eh, i que es comporta d'una manera coherent amb el missatge que dona. Això ja és molt. Eh, perquè el Vaticà no sempre ha estat així. I, i aleshores crec que diu una sèrie de coses que, que sincerament, doncs, té tota la raó. Ara, penso que ja veurem què passa, no? ja veurem si només es queda doncs, en fi, amb, aquest, amb aquest missatge, perquè això és, és una mica el que està passant. Va passar amb l'Obama en el seu moment, etc. És a dir, que hi ha un, en fi, una forma de dir, però després eh, s'ha de fer. En el cas del papa Francesc, també s'està comportant, ja dic, d'una manera coherent, però potser ha d'anar més enllà encara del que, del que està anant. No? El segon era aquest mateix l'estret tu ara, Barack Obama. T'ha decebut eh, uh, després com ha anat el Jo -me? no m'esperava gaire cosa, sincerament. I hi ha una entrevista meva que deu estar por ahí, que em van fer l'endemà de, de, de l'elecció, que recordo que hi havia un altre company, que ara no, no recordo qui era, un altre periodista, amb un altre amb, una, amb una, no estàvem junts, no? Jo estava aquí, l'altre, no recordo, estava a Madrid, a Bilbao, i eren tots molt entusiastes, no? I aleshores jo vaig dir en fi, a mi eh, m'agrada, vull dir, m'agrada evidentment molt més que, que George Bush, però crec que és un producte de màrqueting. O sigui, jo no dic que ell no sigui sincer, jo no dic que ell no vulgui tot això que diu, però em sembla que ha estat molt fabricat, és a dir, què és que calia en aquest moment? Doncs s'ha fet un estudi de mercat i el que calia era això. I ara, que això que ell diu que vol fer, que possiblement ho vol fer, li deixin fer, és una altra història, perquè, en fi, vull dir, els interessos que hi ha darrere de tot Estats Units, com a tot arreu, però vull dir, Estats Units són molt forts no ho dic jo, ho va dir Eisenhower en el seu eh, discurs d'acomiadament a l'any 61, em sembla que era. O sigui, que imaginem si ve de lluny, no? I l'últim, eh, que ens queda més a prop, Jordi Pujol. Doncs a mi m'ha fet molta pena sincerament, perquè és una persona que, bueno, doncs jo crec que ha fet molt, o sigui, independentment de que estiguis d'acord o no amb la seva ideologia tal, però crec que ha fet molt per Catalunya i aleshores, doncs, no m'ha agradat gens, com ell va dir, em va dir una vegada els catalans no ens hem agradat i ho, va, i ho ha dit altres vegades en, tema de l'estatut i en una sèrie de coses, doncs, sincerament a mi no m'ha agradat res, gens ni mica no només el que, passa, el que hem fet i tot això no? vull dir que, bueno, tot això ja veurem què passa a la justícia, però no m'agrada gens tot, tot, tot el que està passant ara, com ha estat aquesta confessió, tot plegat, mmm, sincerament, ja dic, no m'ha agradat gens i m'ha indignat força. Rosa Maria, un plaer. Gràcies a vosaltres per l'espai i, en fi, simplement petites reflexions d'una persona que ha anat pel món, simplement, cap mestre de res. Un petó ben fort.